cara de Barcelona, Roy Lichtenstein. La cara de Barcelona és una obra de l'artista nord-americà Roy Lichtenstein, en col·laboració amb l'escultor extremeny Diego Delgado Rajado. L'escultura està situada al Passeig de Colom, al costat del Moll de la Fusta, a l'entrada al barri de la Barceloneta. L'escultura fa uns 15 metres d'alçada i 6 metres d'ample. Pesa unes 90 tones. Està formada per unes 8 peces de pedra, unides amb acer i revestides amb peces de ceràmica. La cara de Barcelona es una obra del artista estadounidense Roy Lichtenstein en colaboración con el escultor extremeño Diego Delgado Rajado. La escultura está situada en el Paseo Colón, junto al Moll de la Fusta, Muelle de la Madera, en la entrada al barrio de la Barceloneta. La escultura mide unos 15 metros de altura y 6 metros de ancho, y pesa unas 90 toneladas. Está formada por unas 8 piezas de piedra unidas con acero y revestidas con piezas de cerámica.